Bueno, benvinguts, benvingudes a tothom. Em dic Meritxell Castells, jo vaig néixer a Terrassa, Barcelona, però porto els últims 5 anys els he viscut a Islàndia. Perquè entengueu una mica el que vaig explicar, vull començar explicant la meva història, perquè així un es posa en el context com vaig arribar a tots aquests coneixements. Sí, tranquil·la. I com, sobretot el que vull mostrar és que la immunitat natural és una cosa que tots tenim, perquè els éssers vius estem organitzats per sobreviure i també per desenvolupar-nos, i això és una cosa que està a tot arreu. Vull dir, no pot ser que això no estigui d'alguna manera afavorit per l'univers o per la natura. Bueno, jo tenia un consultori de medicina natural a Barcelona i em va passar una cosa. Vaig adonar-me'n de com funciona l'autocuració. O sigui, com un animal o una planta o un ésser humà té una funció natural, igual que en sabem fer la digestió, sabem respirar, doncs també sabem autocurar-nos, autorestaurar-nos. És la funció d'autoconservació, que en medicina es parla d'homeostasi, es reconeix això. Però ja sabeu que els interessos no deixen que tot això se sàpiga, perquè dona més negoci que et prenguis una pastilla que no que tu t'autocuris per ti sol. El que vull explicar-vos és com funciona aquest procés intern natural, com ho podeu distingir de quan funciona, com aquestes coses que només sabem, i les sabem des de la nostra saviesa natural, del dia a dia, que ningú ens explica, i ja ho sabem, igual que ho sap el gos, que surt fora i menja una herba que li va bé per la panxa. Això són coses de l'instint, com funciona. Vaig descobrir que darrere tot això es pot explicar científicament a través de la matemàtica de l'esfera. L'esfera, no? Tenim esferes. Perquè l'esfera és la forma que més hi ha a la natura. De totes les formes que hi ha com 9, més o menys, que són les que més trobem a la natura. Hi ha l'hexàgon, que és allò de les abelles, hi ha l'hèlix, o sigui, hi ha unes quantes formes, i l'esfera és la que més ha sobreviscut, la incertesa, que vol dir que totes les coses que ens passen, l'esfera ha sigut la forma en la qual la natura ha manifestat amb això puc amb tot. Qualsevol cosa que vingui, l'esfera tira cap aquí, i si ve una cosa, l'esfera tira cap allà. És com una adaptació total a qualsevol situació. Jo vaig descobrir això i vaig decidir deixar la consultori mèdic que tenia, i me'n vaig anar un any a la vall de Benàs, a les muntanyes, per estudiar les lleis de la natura. Perquè en aquells moments, que va ser el 2010-2012, hi havia molt amb el tema, encara ho tenim, però el tema de la independència, i jo em preguntava per què la gent a Madrid, a Barcelona, per què la gent està emprenyada, què és el que passa, no? I com es pot resoldre. Per mi, la natura va ser com buscar una referència. O sigui, jo em preguntava, a veure, els llibres estan tots condicionats, els llibres d'història, sempre sabeu que les històries les expliquen segons l'interès de cadascun. Jo pensava, no vull interferències de cap tipus. Vull trobar alguna cosa que no estigui alterat, que no estigui corromput, la natura. Milions d'anys de saviesa i encara existeix, encara hi és aquí. Dic, vale, ho vaig deixar tot i me'n vaig anar a estudiar les lleis, els patrons de la natura, i vaig estar durant un any immersa a les muntanyes de la vall de Benasc. Quan vaig acabar, perquè jo necessitava desenvolupar tot això en silenci i observar, aleshores me'n vaig anar a Madrid, que jo mai hagués anat a Madrid, però en aquell moment me'n vaig anar a Madrid, i després me'n vaig anar a Santander. Vaig estar donant voltes per Espanya, i el 2017 alguna cosa dins me'n va dir, me'n vaig anar, vaig estar un any a les Amèriques, a Nord-Amèrica, després vaig tornar, i els últims 5 anys els he viscut a Islàndia. Perquè dels meus descobriments no només vaig descobrir com s'autocura el cos, o com s'autocura un ocell, o com s'autocura una planta, sinó darrere tot això hi havia un llenguatge,
Un llenguatge que s'expressa en la manera més simple del llenguatge, que té a veure amb coses que jo descrivia de la física, però d'una manera senzilla, i al final això es va convertir en algo que dius, bueno, si descobreixes com s'autocura un ecosistema, com s'autocura un bosc, com s'autocura un animal, i puc ajudar a tot això, doncs anava per aquí a fer un ecosistema, a fer un altre. Aleshores, en comptes de... vaig passar a ensenyar, o sigui, ara jo no faig consulta, jo ensenyo a que tu t'autocuris aprofitant una malaltia o alguna cosa que un té, aprens a autocurar-te i tens ja la teva capacitat interna. O sigui, tot se n'aprofita. Ara us explicaré una mica com funciona, perquè jo sé que a vegades és difícil entendre quan ens han explicat què és la pastilleta o què és el metge, i la major part de la gent no hi creu en una capacitat interna perquè no l'ha viscut. I hem d'acompanyar el cos de la mateixa manera que un nen petit busca dins de la seva educació allò que li fa falta, i hi ha un instint intern que també ho tenen els animals, doncs nosaltres també tenim un instint intern quan necessitem alguna cosa en concret. Però no surt d'una manera com allò que diu, hosti, he llegit en un llibre, no, és que normalment són coses que no hem llegit en un llibre i que surten així, com quan ens truquen per telèfon i un es posa a pintar, a dibuixar, i fa un dibuix i no sap a vegades ni el que està dibuixant, simplement surt així. Aquestes coses que surten des de dins estan donant un missatge i estan aportant la solució del que tenim. Però com es manifesta tot això? La gent, quan començo a parlar d'immunitat natural, pensa en herbes. Tothom pensa en herbes, sobre aquí, una estona. Pensa en herbes i dic, no, el que faig jo no té res a veure amb les herbes, perquè podem dir que darrere de totes les formes, de tot el que veiem, hi ha informació. Aleshores, el que jo faig és més la medicina de la informació. Dius, bueno, i això què vol dir? Ens treu completament de tots els sistemes antics, però a més és el més antic. Què significa? Per exemple, jo estic en aquesta cadira, estic asseguda. Oi que sembla un 4? La cadira sempre sembla un 4, però el 4 és un número molt estàtic. Tu quan seus en una cadira sents el quadrat, el cub, i sents l'estàtica. I en el moment que sents això, t'és més difícil aixecar-te, clar que ens aixequem, però ens és més difícil perquè dins del cub, dins del 4, hi ha la informació de l'estàtica. Això és com matemàtica abstracta, però dins de la nostra quotidianitat ho podem sentir. Com funciona l'esfera? L'esfera la tenim en l'ou, els ous, a l'úter, perquè l'esfera protegeix, i la natura ha posat en l'esfera el més important, que és el naixement d'un ou, d'un ser que ha de créixer. Però què passa dins de l'esfera? Què passa dins d'un úter? Totes les mares sabeu que el fetus, quan està dins d'un úter, no té... o sigui, està flotant, està com aïllat de la gravetat. I per què passa això? Perquè quan aïllem alguna cosa de la gravetat, estan actuant les pròpies forces intermoleculars. Què vol dir? Imagineu una pilota i el fetus està dins, a l'úter, i no hi ha cap força externa perquè hi ha un aïllament de la gravetat, i aquell fetus estan actuant les pròpies forces de la vida per formar, i per això un ésser viu es forma, i és un acte preciós i intel·ligent que succeeix per les pròpies forces formadores de la vida. O sigui, quan nosaltres no posem cap tipus d'interferència, la natura actua. Enteneu això? És molt important perquè ho visquem, no? Tots hem nascut en un ventre, tots hem estat dins, no ens en recordem, òbviament, però estem al llaç de la gravetat i aleshores són les forces de la natura quan actuen. A nivell més pràctic, quan ens passa qualsevol cosa,
l'opció més fàcil i la que realment cura és no fer res. Ostres, no fer res, però hem de fer alguna cosa, no? Tenim la idea de fer alguna cosa, sí, no interferir. Perquè si tu no interfereixes, tot es posa a lloc. Hi ha forces internes i un ho pot sentir. Forces que s'entenen des de la física, per exemple, el múscul tira d'aquí, el múscul tira d'allà, generen diferències de pressions per posar aquí això aquí, posar això allà, i acaba posant-se tot bé. Però la majoria de vegades generen interferències. Perquè volem fer això, perquè hem llegit en un llibre i o altre. Jo vaig apartar completament els llibres per aprendre de la natura, per estudiar les forces de la natura i aprendre el que hi ha. I és el que descriveixo i el que us explico. Però la idea, dius, bueno, i en què es basen aquestes interferències? Si nosaltres no posem cap força, no? Vull dir, quina és la correspondència d'aquestes interferències en la nostra vida? Els prejudicis i les ideologies. Només existeix una malaltia. Només una. Diràs, home, però jo tinc l'estómac, jo tinc el peu, i jo el cor. No, només hi ha una malaltia. I és que aquesta capacitat natural que tenim de restaurar-nos no funciona. Perquè és igual el que et passi. Si aquesta capacitat funciona, ho restaura. Dius, vale, però per què a vegades no funciona? Aquí està el secret, no? Perquè jo li dic sempre, amb els nens petits, quan faig conferències a les escoles, jo els hi parlo, i amb els nens quan tracto sempre parlo del superheroi. I el superheroi és aquella força que tots tenim a dins, que amb els grans és sempre el tio Manyes, no? El tio Manyes és aquella força que tots tenim a dins. Què és aquesta força? És la força de la vida, la força del sobreviure, que és l'única cosa que en realitat ens treu d'on estem. Per què? Perquè estem organitzats per sobreviure i per més coses, no? Per desenvolupar-nos. Anem a fer una esfera i nosaltres estem aquí a dins. Bé, ara faré aquí, aprofitarem la pissarra, ho veieu tots bé, Si jo tinc aquí un ecosistema, que pot ser un bosc, aquí hi ha, doncs no sé, un conill. I aquí tenim herbetes. Ara us explicaré una de les lleis de com funciona aquesta autocuració. El conill, per instint, per poder sobreviure necessita menjar. On està aquest menjar? Està en el seu ecosistema. Com arriba? Com arriba a trobar-lo? Com el conill té l'instint de dir si la herba està allà i no allà, quina força interna el guia cap allà? Per què ho acaba trobant? Algú m'ho sap dir? Perquè té gana. Sí, té gana. Però per què se'n va cap aquí i no cap aquí? Perquè ja no hi ha res. Sí, per què troba? Sí, però per què troba el que necessita? La necessitat. Sí, però com ho fa? Com? També, però imagina't que és algo molt gran. Algú més? Va, aquest sector. Quin és el misteri que fa que un ser trobi el que necessita? Ja ho deu portar dintre. L'explicació a dintre del mateix ja li diu. Sí, però com? L'olor, tot. L'olor? Amb l'olor. Sí, però a vegades estan molt lluny. La maternitat, potser, no? El procreador, potser, no. O no sé. Sí, em sembla que ja ho portem quan naixem. Sí, però per què? Sí, però com funciona aquest instint? Ja sabem què és l'instint, però com funciona? Bueno, hi ha un impuls també, però com? Exacte. Ho troba perquè està connectat. Molt bé.
I per què està connectat? En què es basa aquesta connexió? Sí? Deu ser de temps remots. Ja ve de segle. Us dono una pista. Hola. Us dono una pista. Estornells. Els tornells. Els estornells. Els ocells aquells que volen tots. No es donen hòstia. Volen tots i estan coordinats, o els bancs de peixos. Per què? Bueno, per la matriu com universal, no? Que tot està en contacte, tot és un tot. Més fàcil, més fàcil. L'esfera, no? Però més fàcil. Perquè és el mateix cervell. És el mateix cervell. Pensem en això. L'esfera, el concepte abstracte de l'esfera, en el fons significa que és el mateix cervell. La meva mà esquerra està connectada amb la meva mà dreta. És el mateix cervell. I el peu, tots, o sigui, pensem d'una manera tan separada que no ens adonem d'això. Estem connectats perquè som el mateix cervell. Hem de començar a pensar la natura, per conèixer la natura, hem de pensar en col·lectiu. Estan connectats, és el mateix cervell, dius. Però aviam, això és un... Sí, això és una cèl·lula i això és... Vull dir, és el mateix cervell. És el principi de l'esfera. Traslladem-ho ara a l'humà i us explicaré una altra de les lleis de la natura. Aquest és allò que diem jo i mis circumstàncies. És l'ecosistema que uneix, que és nosaltres amb la connexió que tenim amb el nostre entorn. Que estem connectats, vale? Però què passa? Espera, primer farem una cosa. Us explicaré primer un exemple que us entendreu més bé. Això que hi ha aquí, aquesta sala, amb tots nosaltres, ara en aquests moments funciona com un ecosistema. És una esfera. I si me'n vaig al lavabo, el lavabo funcionarà per mi com un ecosistema, una esfera. I aquest poble és una esfera més gran. I el planeta Terra és una esfera més gran. I el sistema solar, macrosistemes. En seguiu? Vale. Si jo surto fora i entro, això és com una fórmula química, amb tot de components, ballant com una olla de cigrons, i jo entro, soc una patata, un pèsol. Arribo i em mesclo amb la resta. Què passa quan m'estic mesclant? Que hi ha un moviment fins a arribar a l'equilibri. Aquest equilibri és la integritat d'un ecosistema, és l'esfera. Però què passa si jo arribo aquí i pel que sigui, no sé, el color de la cadira no m'agrada perquè em provoca, no sé, un record, un trauma de quan era petita. Quan jo arribi i vegi la cadira, potser conscient o inconscient, la major part de vegades és inconscient, jo tindré un rebuig cap a la cadira. La rebutjo. I si la rebutjo, no es produeix aquesta integració. Quan jo rebutjo alguna cosa, m'estic desconnectant. Aleshores, al meu medi, en aquests moments, hi haurà alguna cosa que jo no m'estic integrant. Si jo marxo d'aquí i me n'oblido de la cadira, no passa res. Però si tinc que conviure amb aquesta cadira durant moltes hores, molts dies, mesos, anys, arriba un moment que aquesta integritat que s'ha de donar no es dona i és quan comença la malaltia. O sigui, l'esfera és com la integritat perquè és la màxima informació ocupant el mínim espai. De la mateixa manera, passa aquí en petit, que l'hexàgon de les abelles, que seria com una esfera feta hexàgon,
Per què les abelles fan un hexàgon? Perquè és on poden emmagatzemar més mel ocupant el mínim espai i que a més estiguin com en magatzem, com empaquetades. Per això l'hexàgon, tot el que sigui hexagonal, empaqueta portant el màxim ocupant el mínim. El màxim en el mínim. Això li encanta a la natura. Perquè és l'optimització. I és on anem sempre. Sempre anem al millor. O sigui, comunicació. Com evoluciona la comunicació? Comunicant el màxim de missatge, màxim de coses en un mínim temps. El màxim en el mínim. És una de les lleis de la natura. L'esfera és la que solventa més això, del màxim en el mínim. Però l'esfera no empaqueta. Simplement és la màxima en el mínim, ocupant el mínim. Això és la que més solventa la incertesa. Aleshores, si jo arribo aquí i no em connecto, no m'integro en aquest ecosistema perquè hi ha un element que jo estic rebutjant, aleshores es comença a perdre aquesta funció esfera. I en el moment que es comença a perdre, comença la malaltia. O sigui, en el fons, què és una malaltia? És una desconnexió amb el medi. O una desconnexió, anem a dir-li amb una paraula simple. Et desconnectes. En el moment que et desconnectes del teu medi, comença peligro, peligro, peligro. La integritat es comença a perdre i aquí comença. Perquè no t'estàs integrant. Clar, aquí entrem en un concepte que dius, què t'ha fet la cadira? És algo subjectiu meu, perquè la cadira no m'ha fet res. Però si el color em recorda alguna que a mi em provoca trauma, és alguna que jo rebutjo. Normalment, a l'ecosistema, un animal que està dins del seu ecosistema no té problemes amb el seu ecosistema. Som nosaltres que amb la nostra vida, amb la nostra manera de ser, generem coses, rebutgem, tenim memòria emocional, rebutgem, ens apropem i és com funcionen les emocions. Però de totes maneres, qualsevol cosa que generi una interferència en la nostra integració, sigui on sigui, ens està desconnectant del medi. I aquí comença. Dius, bueno, i com l'arreglo? Aquí està la clau, no? Dius, com ho sé, tot això? De cara a la pràctica, clar, la gent què fa? Se'n va al metge, pren pastilles, però la causa continua allà. Fins que un no coneix, dir, a veure, de què m'estic desconnectant? Si a partir d'ara, quan us passi alguna cosa, dic, què és el que no estic... Què és el que estic desconnectant del meu medi? Què és el que no estic d'acord? I moltes vegades només cal donar-se en voltes per la casa, com qui fa res, i hi ha l'instint aquest que a l'igual un dia parlant per telèfon, on que sigui, et poses davant d'un lloc i dius, ostres, aquí tinc la clau del que em passa, i un ho sent. O sigui, són aquelles coses que sentim d'una manera natural perquè estem organitzats per sobreviure i desenvolupar-nos i ho sentim no com algo extraordinari, sinó com algo natural que surt d'una direcció interna. I aquí és cadascun que aprengui a donar-se en compte d'això. Perquè quan un se n'adona realment ho veu, però hem de canviar aquesta manera de veure les coses i començar a pensar com a esfera, com a ecosistema. La societat, sobretot a nivell mèdic, ha introduït molt la idea contrària a l'esfera, que és la de, jo li dic el cub, perquè és una mica els 90 graus, que és la dualitat de sempre hi ha un dolent que té la culpa, si és el virus o és la bactèria, però ara anem al planeta Terra. Si tot això és l'ecosistema Terra, quina és la immunitat de la Terra? La més gran immunitat quina és? Poder estar en qualsevol lloc de la Terra i no passa res. Dius, ostres, i com s'aconsegueix això? Primer comencem pel nostre ecosistema. Doncs comencem. Fins aquí em seguiu bé? Sí? Vale. Escric.
poc a poc, perquè no vull que es quedi darrere. Tu i jo. El que més costa d'aquest món és entendre l'altre, és posar-se en el lloc de l'altre. És el que més costa. Per què? I ara entendreu la por i per què hi ha una reacció. Hola. Per què hi ha una reacció davant de bitxos i davant del virus i davant de... Sempre hi ha una por. Immunitat no és defensa, és interacció. Enteneu això? O sigui, ens han educat que la immunitat és que hem de matxacar l'altre. Ui, aquest virus, aquest no sé què és dolent, o aquest país, la immunitat entre països, no? Les guerres que hi ha. És dolent, anem a matar-lo, no? Això és com ens han educat. Però en el fons, la Terra és un ecosistema. I tant dret té a viure el bitxito petit com tu. Simplement el bitxito que fa? Intenta sobreviure i si se l'estàs matant, doncs es defensa. Però aquesta actitud d'anar en contra és el que ha generat que la interacció es vegi com a defensa i no com a una oportunitat de fer un intercanvi. Quan un país envaeix un altre, tenim guerres, què fan? Intenten anul·lar, no? I anul·len la seva cultura, anul·len la seva... bueno, tot. Veieu el que estan passant, no? Que tenim unes quantes al planeta. I tot és tu o jo. Tu o jo. I per què no tu i jo? Ostres, tu i jo no, perquè saps què passa? Que jo miro cap aquí i tu mires cap allà. Bueno, i què? Anem a ficar-nos dins d'un arbre. A dins d'un arbre, quan l'arbre s'està formant, hi ha molts elements contraris. Hi ha un conflicte. Conflicte entre cometes. Què significa un conflicte? Que jo vaig cap allà, i un altre va cap allà, i l'altre va cap allà. Però això ja existeix a la natura, de manera natural. I com ho resol la natura? Dins d'un arbre, quan s'estan, o dins d'una branca, hi ha molts components químics. El mateix hi ha entre les cèl·lules del nostre cos. Hi ha un líquid, i aquí arriben els vasos sanguinis, el rec, entre altres coses, i deixen anar vitamines, minerals, en aquest líquid. En aquest líquid es mescla tot. No entra el vas sanguini dins de la cèl·lula, perquè si trenquen la barrera moriria la cèl·lula. Ho deixen anar en el líquid. Aquí n'hi ha components que es podrien anul·lar químicament i no ho fan. Igual que en l'arbre. Per què? Hi ha com una intel·ligència. Ostres, és intel·ligent la biologia, la vida és intel·ligent. Per què? No s'anul·len. Perquè hi ha un principi intel·ligent. I quin és aquest principi? No és tu o jo, és tu i jo. Un ecosistema és un conjunt de components contraris que coexisteixen en harmonia i sabeu per què ho fan? Perquè no anul·len a cap. L'harmonia no exclou el conflicte. És harmonia precisament perquè inclou elements contraris. Això també es veu en l'etimologia de guerra i bellesa. Els etimòlegs moderns diuen que no pot ser, que guerra ve del germànic war i bellesa ve de bellus. Però els antics deien que no, que era el mateix, ve de bellum. Però aleshores els moderns no saben explicar el bel·licisme i totes aquestes paraules d'on venen. I és això, el principi de l'harmonia en el conflicte. Perquè la bellesa
és el resultat d'una guerra que ha aconseguit coexistir en harmonia, que significa no anul·lar a ningú. Enteneu això? Això és una de les lleis de la natura. La natura resol els conflictes. Només cal mirar a dins i mirar com ho fa. Però què passa? Dius, ostres, però quan veus a l'altre el veus com un enemic. Què fa que veiem a l'altre com un enemic? Les emocions. L'ésser humà, això són coses que vaig descobrir en les investigacions que sempre he fet, jo dic que els éssers humans tenim emocions però són animals, és substància animal. Nosaltres tenim sentiments. És diferent l'emoció que el sentiment. I quan veiem un altre que és diferent, la diferència, reaccionem perquè no saps per on et sortirà. Hi ha una por. I és una por interna des del principi de la supervivència més bàsica animal, que dius, ostres, no sé per on sortirà, i quan no ho coneixes ho rebutges. Perquè les emocions, la manera d'entendre les emocions és veure-les com el que són, que és realment una cosa t'atrau perquè t'és familiar. I és el plaer de lo familiar. Encara que pugui ser algo dolorós, però com és familiar, ho accepto. I si no és familiar, ho rebutjo. Això és com funcionen les emocions. Però quan comencem a despertar un principi d'individualitat, que aquí hi ha moltes línies psicològiques que diuen que l'individu és fred i és la ment i tal, jo sempre defineixo la ment com amor. La ment és amorosa, quan un la crea amorosa. És un paper en blanc que nosaltres fem l'estructura, i si la fas amorosa significa no perdre't res. Per mi l'amor, la ment és amor, i l'amor és l'exactitud, que significa la connexió exacta amb el que és algo. I què és el que és algo? La teva identitat íntegra, tal com és. La immunitat no és res més que ser un mateix. És la identitat que tots tenim. Diu, qui sóc jo? I ara jo us dic, si ningú s'hagués ensenyat una llengua, ningú s'hagués ensenyat una cultura, ni una manera de ser, qui seríeu? Es plantegen moltes coses, això. Alguna vegada m'han respost un animal. Dic, bueno, potser no. Potser ens comunicaríem telepàticament, o potser... Vull dir, estem tan condicionats amb les coses externes que quan hem de deixar fluir aquesta esfera està tota plena de parxes, de coses de la societat, i una de deixar anar perquè es manifesti el que realment som, que és aquesta identitat. Aleshores, què passa? Que tornant a la ment, que molta gent, però la ment és freda, la individualitat ens separa, perquè la societat, jo sempre dic que l'ideal de societat, mira, se'n sortirà, és cadascun dins de la seva esfera, o sigui, dins de la seva individualitat i dins a la vegada d'un col·lectiu. I aquest és una mica, si els que us heu ficat en l'evolució i en la biologia, veureu que realment s'explica a través d'aquí el comportament dels animals i l'evolució dels animals, encara que nosaltres ens estem individualitzant d'una manera diferent. Per això aquest sentit de la separativitat. I per què no podem fer tu i jo? Perquè cadascun, dins de la seva bola individual, podem estar dins d'una bola comú. Per què no? Hem de transcendir aquesta empenta de destruir l'altre. Però això és el més difícil. Perquè surt des de l'instint de veure alguna cosa diferent, com allò com quan algú salta a la jugular.
no sé si us ha passat, quan algú diu alguna cosa que no és el que vosaltres creieu, hi ha com una cosa interna de rebuig. Algú ha tingut aquesta experiència de tira vegades. Això és la substància emocional. Però, des de la part del sentiment, és el contrari. Ostres, és diferent. Que bé, tinc una oportunitat d'aprendre alguna cosa nou, d'intercanviar alguna cosa nou. Aleshores, com fem aquest procés? És un procés intern. O sigui, quan un ho veu, dius, hòstia, és veritat, i reconeix aquesta part que salta a la mínima, i a veure, tan dret té l'altre de pensar diferent, per què no, no? Però és el més difícil d'aquest món, entendre que hi ha un altre que pensa de manera diferent, inclús considerar la diferència. Perquè la diferència no saps per on t'ha de sortir, l'altre ja ho coneixes, però això surt de les emocions, de l'emocional. Algun dubte fins aquí? Teniu alguna pregunta? No? Tot està clar? No ho sé, Com comenci a preguntar. Sí? L'esfera? Jo sé que el concepte de l'esfera a vegades costa entendre, però els estornells, el mateix cervell, això queda clar, no? És que són coses que les vivim en la quotidianitat, no cal posar-los uns noms difícils. Jo sempre m'agrada explicar-ho tal com les vivim i fer més una descripció des de com ho sent un realment. Fins aquí tot bé? Vale. Seguim amb l'esfera. Anem aquí. Immunitat és poder, és la identitat. I la identitat, què significa poder? Significa jo puc. El poder no és el govern. Significa jo puc. I què significa jo puc? Jo puc accedir als 360 graus de les meves possibilitats. Perquè estic connectat. Si estic connectat, aleshores puc accedir a jo i mis circumstàncies. Si algú es desconnecta, com jo amb la cadira, no tinc res amb la cadira, que consti. Si jo em desconnecto, no puc accedir a una de les meves possibilitats, perquè m'estic desconnectant. Perdo connexió i aleshores aquest jo puc no es dona. Per això el poder, la identitat és poder perquè significa jo puc. I ara us explico una altra de les lleis de la natura. Això ho vaig descobrir, és un principi químic. Ara hi haurà una mica de revolució, perquè això és potent. Mai ens passarà alguna cosa que no podem sostenir. És químicament impossible. Us explico. Estem organitzats per sobreviure. Tu saps, no, això? És que la conferència que vaig fer a Mediona va haver una noia i diu, ostres, és que fa una setmana em van dir el mateix i em va fer el cap. Diu, i ara tu m'estàs dient el mateix. Vull dir, nosaltres estem organitzats per sobreviure i desenvolupar-nos. És la nostra direcció natural, naixem amb això. I tenim dins de la nostra esfera tot el que necessitem. Hi ha un ordre de com succeeixen les coses. Per exemple, ara estem en el 2026 i les coses que estem aprenent són les coses que nosaltres podem abordar, però imagineu-vos que, jo què sé, que arriba algú de l'any 3000, que poden viatjar en el temps, arriben i ens ensenyen tecnologia. Dius, ostres, no sé com va això, no em toca. Perquè no hi ha l'ordre dels aconteixements, fa que no aparegui això, perquè no ens toca viure això, hem d'aprendre altres coses abans. Doncs tot el que ens toca està dins de la nostra esfera. Hi ha un ordre del per què succeeixen les coses i tot el que ens passa, tot ho podem sostenir. Perquè és químicament impossible, i quan dic químicament és que no es dona dins de l'ordre interactiu, de lo que ens ha de passar no succeeix, no està ni a prop, algo que no puguem. L'esfera és el jo puc accedir a totes les meves possibilitats i tot el que em trobaré
dins d'aquestes possibilitats ho puc sostenir. Clar, en el moment que un sap això, i has de saber-ho, no és perquè jo t'ho expliqui, és perquè un ho sap des de dins, ho sap que és veritat, perquè ho veus en la matèria, ho veus en la natura, ho veus com a llei. Aleshores dius, ostres, quan et passa alguna cosa, jo puc amb això, o sigui, puc arribar. L'únic que em falta és crear el camí per arribar a això. Però realment puc, perquè si no, no m'ho trobaria. Aquesta és la primera part. I en el moment que succeeix, veiem la resposta. I us diré per què. Esfera. La pregunta i la resposta estan dins del mateix ecosistema. Lo difícil és arribar a la pregunta, no a la resposta. Quan formules la pregunta correcta, automàticament trobes la resposta. Perquè està dins del mateix ecosistema. Connectes amb això. Aleshores, l'important és formular la pregunta, perquè automàticament trobes la resta. Enteneu això? Si no ho enteneu, digueu-m'ho i jo us ho explicaré. Sí, jo trobo tot com molt genèric i és... Si jo, ésser humà, estic preparada per tot el que m'arribi sostenir-ho, Sí. vale. I què és sostenir-ho? Si li arriba una situació amb una persona que la fa que es disassocia perquè no pot sostenir, llavors això encara és jo puc? Per exemple, posa'm un exemple. Una escena traumàtica que la persona no pot sostenir i la seva psique és... És que sí que pots sostenir, si no, no et passaria. Vale, i què és no sostenir-ho? Morir-se. Sí, Desaparèixer, a veure, petar. sí, mira, us posaré un exemple, un miquet. Si no, Continua donaré sent nota. funcional? Com? O sigui, on està el límit del jo puc? Què vol dir sostenir? De sostenir és no morir-se. Aquí està una mica, sí, sostenir, dius, a veure, si hi ha un fenomen, no sé, imagineu que ve un asteroide i es carrega la Terra, ¿vale? Pues aquí estem parlant d'identitat d'espècie, hi ha altres factors. Jo pensava alguna més comú, més mundà entre éssers humans. Sí. A veure, sempre, tu quan et passa alguna cosa, sempre ho pots sostenir. Sigui el que sigui, sempre ho pots sostenir. Però, sempre, el que jo he observat és que sempre la natura, o sigui, el teu propi cos, et demanarà com un salt, com que desenvolupis alguna cosa. Sempre, no és allò, si no ho has resolt fins ara, és perquè estàs en el mateix punt. Necessites fer un desenvolupament per poder veure més enllà i solucionar això. I sempre et demanarà com un salt, és com un salt d'espècies. La incertesa, quan ens ve molt dura, necessitem un canvi. I quan fas aquest canvi, aleshores és més fàcil solventar perquè és com si et quedessis a un... Si hi ha un nivell, per exemple, de situacions de l'1 al 10 i estàs en un 7, una situació 7 necessitaràs un 8, un 7 o un 8 per solucionar-ho. Però sempre, o sigui, la idea del que estic explicant ara és que sempre ho podràs sostenir, perquè és químicament impossible que tu et trobis alguna cosa que no puguis sostenir-ho. Ara bé... El tema de sostenir, però a quin preu? No, cap preu. O sigui, el preu del desenvolupament. Vols dir, tu amb sostenir et refereixes a que aquest ésser té la capacitat per superar aquest repte. Sí, sí. Haurà de fer coses, haurà Sí. de moure, però hi ha capacitat. Sí. Amb això vols dir Sí, sostindre. sí, exacte. Però la major part de les vegades el repte és considerar que realment tu pots. Perquè el que més ens han ensenyat el sistema és el no puc. És que jo no puc això, jo no puc l'altre, és que no, és el metge que et cura, és la pastilleta que et cura, és el no sé què. En el moment que comences a veure com funcionen les coses, te n'adones de que realment sí que pots, és que si no, no et passaria alguna cosa. Però sempre requerirà un salt. Llavors, Sí. el no poder, segons tu consideraries, seria la mort? Quan Sí. hi ha una mort? Sí. Vale. Sí, Llavors, a fora de la mort natural, com ho hem de dir, no? Sí, sí, sí. Però llavors, és com ara a la natura,
tot un bosc, que dius, n'hi ha arbres grans, arbres petits, i la mateixa natura fa que es morin uns perquè surtin els altres. I llavors, a dintre la circunferència aquesta, llavors seria que la gent haurien de tenir tant així ja... O sigui, que ja s'ho haguessin menjat, això de que uns marxen perquè vinguin d'altres i ja està. Si jo em rasco la pell, moren moltíssimes cèl·lules, però no mor la generació de cèl·lules, o si em tallo els cabells. Mort algun perquè tot l'altre es corre visqui. Estem pensant com a ecosistema. En el cas dels arbres, és el mateix cervell. És el mateix. Mor una branca, mor un arbre, però l'altre pollancre està allà, i ja està. Saps? Però no és allò jo puc perquè aquell té de sortir perquè un altre subsisteix. En el cas dels éssers humans hi ha el component de la genètica. El gen és el que sobreviu, però a més aprofita cada ésser per millorar. Clar, aquí està. Però el que us vull transmetre és una altra cosa, o sigui, és la idea de que hi ha un ordre dins de les interaccions, que és el punt com més important, i en el moment que un veu, no? I realment, ostres, és veritat, o sigui, si jo no pogués amb això, no m'hagués passat. En el moment que un li dona, o sigui, fas aquest clic, automàticament trobes la resposta. Ja, però fer aquest clic seria un me il·lumino i jo puc. No, és que ha de ser de veritat, no és una il·luminació això. Ha de ser de veritat. Per molt que jo t'ho digui, tu has de veure. Mira, és com... Tu has de veure un procés, és si aquesta cadira no sé ni conscientment per què m'està afectant el que m'afecta, i aquí hi ha tot un procés de posar consciència, de treballar-ho, de tal. Vull dir, no és un, és que com jo puc ja està solucionat. No, és que sí que ho saps. El tema és que sí que ho saps. Tu ho saps tot. El que et falta és conèixer el que ja saps. Conèixer conscientment. I ho dius com si fos un... Ja està, ja ho saps. No, això és demostrable. No, en sèrio, mira. On estan els millors llibres de matemàtiques, de física, de química, d'art, de biologia? On són? I una pregunta. I el jo puc, si et porta un dol, aquí jo puc, perquè tires endavant el jo puc, si et porta un dol, o és un dol que portes sobre. O sigui, jo puc estar amb aquesta relació, amb aquesta parella, si saps que això porta una negativitat, o a nivell de la comunicació. Bueno, poder simplement és opció. Poder és opció. Després escull el que vulguis, però poder és opció. Sempre pot, no? Però igual aquesta vegada jo puc, igual no sé si és positiu. No, a veure, és com la immunitat de la Terra, en el fons, és poder estar en qualsevol lloc del planeta i que no passi res. Que vagis o no vagis ja depèn de tu. Però les possibilitats, el tenir les possibilitats és accedir a tot el teu ecosistema. En el moment que tens un prejudici i una d'aquestes parts et desconnectes, aleshores és com si no pots anar allà perquè no, això no... I dins de les possibilitats fes després el que vulguis. Els llibres, on són? Algú va dir la natura, no? Però va, més, la natura, ja, però diem alguna més tangible. On són els millors llibres? A dins? Estan a dins, però on? Amb la intel·ligència de les persones. Però on? Sí, diem, la saviesa és interna, està dins, però on? El cervell. En el comportament de les cèl·lules, en el comportament de les molècules, en el comportament dels àtoms. La saviesa és intrínseca. I el que fem és conèixer el que ja sabem. Però ha de passar a través de la ment, això. És a dir, hi ha una cosa que és una matriu i que és el cervell com a esfera, però, per exemple, aquest jo puc, en el moment en què tu pots fer aquest transcendir, el fas a través del cervell. O sigui, hi ha un procés mental, el cervell físic, perdó, O sigui, hi ha un procés mental en tot això. No. O sigui, no només mental,
però també ha de ser mental. No només pot ser mental perquè és de tot, és de les cèl·lules, és del nucli, és integral, però si tu no l'integres, o sigui, aquests ahà, que jo li dic, el tenir un ahà, és com algo que ve de dintre, que potser sí que és com aquest... però que aquest ahà el processa el cervell. Si és un ahà i ja no faig res més, no? Si tu no fas res, o sigui, la ment simplement és el cofactor que estem desenvolupant ara, aprofitant el que ens passa per poder conèixer més i apropar-nos a la natura. Però, independentment, l'arbre no té ment per poder, i té aquesta funció d'autocuració. O sigui, la vida, les forces internes de la vida ja funcionen amb aquest moviment natural. A partir d'aquí, en l'ésser humà, plens de prejudicis que estem, la cadira. Això no és natural. També hi ha persones que tenen força mental i hi ha persones que no tenen. I llavors, si no tens força mental... La ment és un diamant, és un canva, o sigui, com es diu en català? Un lienzo. Llenç. Un llenç? Llenç. És un llenç en blanc. Nosaltres el fem amb la nostra manera, i si el fem separatista, doncs és la ment d'avui en dia. Però si la fem esfera, no? Que mor per una plaga. Ja no podia. Què ha passat aquí? La planta? Un arbre. Un arbre, sí. Una plaga i... Però no mourà tota l'espècie. No. A vegades sí, no? Però la transcendència, hi ha coses que dius, bueno, ha mort tota una espècie, s'ha anat. Anem a veure, s'han d'entendre moltes més coses de per què aquesta espècie ha desaparegut. Però hem de pensar com a espècie per poder entendre l'esfera. No és només un arbre, és una cèl·lula d'un ecosistema més gran. Hem d'entendre aquesta part. O sigui, el que jo entenc és que l'arbre no té prejudicis. Ho fa per si sol. Nosaltres, com que hem creat aquesta ment amb prejudicis, com que tot aquest procés que vindria natural també l'hem de fer a través de la... O sigui, això, la ment ha creat aquests prejudicis i aquesta sanació també, o sigui, és com que si hem creat una cosa amb la ment, l'altra també ha d'anar relacionada perquè pugui sanar-se. Perquè l'arbre no té aquest problema perquè té les forces que es contraposen, però com que no té una ment justament que li ha creat uns prejudicis, es pot sanar, no? Bueno, la cèl·lula també. O sigui, la cèl·lula, una molècula, té la seva funció. La meva funció és portar oxigen aquí i no ha de fer res més en la vida. És 100% propòsit. Però no és així en l'ésser humà. Estem plens de prejudicis. Aquí està una mica... O sigui, l'entendre l'ecosistema i en les coses que ens interferim, que nosaltres mateixos som la interferència. La natura viuria sense nosaltres, sense cap problema. Però no oblideu que nosaltres som natura i que la natura s'expressa a través nostre. Aleshores, la sabidoria és intrínseca, els millors llibres estan en el comportament de les cèl·lules, de les molècules, dels àtoms. Tenim aquest coneixement intern, ja funciona per si sol i quan no fem res es manifesta. Però els prejudicis és aquella cosa que hem d'eliminar, les coses en més de treure capes a l'hora de curar-nos que no de fer alguna cosa, perquè les forces internes de la vida ja actuen de la mateixa manera que quan es crea un fetus. I a vegades, clar que hi ha interferències, òbviament, si hi ha, per exemple, una embarassada que està al costat de l'energia nuclear i hi ha una interferència, però si tu recondueixes el cos, es pot reconduir. Jo ho he vist. De la mateixa manera que s'està reconduint Txernòbil, per exemple, doncs també es pot reconduir un embaràs. Però fa més la por, per exemple, en el cas del càncer, la persona se li agreuja més per la notícia que no per la malaltia en si. I quan li diuen que té càncer, ja està, ja l'han matat. Perquè el sistema et ven el càncer com si fos el pitjor de tot, perquè els tractaments estan adaptats d'una manera molt poc eficient. I clar, ja t'ho posen tot així, ja sabeu el que hi ha. Però aquí estem per aprendre una altra cosa i per això estic aquí.
Però la idea és aquesta. Ha quedat una mica la resposta de la saviesa? El que no acabo d'entendre quina seria la proposta quant a acció a fer per aquest retrobament o per aquest treure aquestes capes. Bueno, encara que sembli massa simple, només amb la idea de comprendre com funciona l'esfera, un ja fa. I és en sèrio, dius, ja està? Sí, ja està. Perquè la major part de vegades posem prejudicis, o sigui, l'assumpte és que quan nosaltres donem possibilitat a alguna cosa, funciona, o sigui, succeeix. Perquè abans de que passi alguna cosa, l'hem de donar com a possible. Si no donem alguna cosa com a possible, no succeeix. Perquè si vols que aparegui alguna cosa, primer has de considerar-lo com a possible. Aleshores, què passa? A nivell pràctic, a veure si podem... Bueno, si no, per aquí faig. Com esteu tots? Sí, però no sé si darrere... Espera, anem a mirar. Ja, però no sé si... Vale, de moment sembla que funciona. Ho he fet bé, eh? Has de creure la possibilitat de que sí que es pot, perquè si no... Sí. No, la idea no és que no es pugui. La idea és... No vull que traspassi el rotulador, perquè això és molt prim. Aleshores, hem estat fent proves abans i veieu per darrere sí que es veu. Jo ja no escric molt fort, però si escric molt fort, aleshores traspassa. Això és paper... No és cartolina, és paper d'aquests. Bueno, ara anem a veure la pràctica. La pràctica, que és la batalla que tots tenim aquí internament quan ens passa alguna cosa. Posem... Espera, us explicaré primer una cosa. Us anirà molt bé per entendre també les emocions. Més o menys. Que s'ha quedat molt bé, però bueno. Un tub digestiu. Jo no soc molt bona dibuixant, però ja enteneu. Què passa quan mengem? La boca. Què fem? Mastiguem, no? Després de mastigar, què fem? Clup, empassem. Després d'empassar, arriba a l'estómac. Mescla. Vale? Digerim. Després passem al budell prim i anem seleccionant nutrients, i el que no, caca, cap enfora. Ok? Tot clar fins aquí? Vale. Ara, en comptes de menjar, anem a menjar-nos alguna cosa que ens passa a la vida. Alguna situació d'aquestes que... El que sigui, és igual, una malaltia, algun company de la feina que no traguem. Si volem continuar la feina, què fem? L'empassem. I quantes vegades ens hem empassat coses que no volíem? Vale? Però tirem avall. Quan arriba a l'estómac, digerim. Quantes vegades hem dit això no ho he paït? Moltíssimes. Per què? Perquè què significa en el fons pair? Significa comprendre. Perquè en el moment que un comprèn, després tot el procés de seleccionar, si comprenem les coses, podem seleccionar les coses que ens serveixen i les que no. I el que ja no puguem treure res, aleshores ho eliminem. Però des del digestiu, tot el procés que hem fet és un procés d'optimització, que és el que li agrada a la natura, en el fons, optimitzar. I nosaltres també ho fem, o sigui, en el fons, recordeu-vos de l'esfera, el màxim en el mínim. Quants de nosaltres volem fer el màxim de coses en el mínim temps? Sempre busquem això. La selecció significa que d'un aliment en traiem més nutrients. I això depèn de la capacitat que tenim de digerir. Quanta energia hi ha a una ametlla? Penseu en àtoms. Quanta energia hi ha a una ametlla? Moltíssima. Amb una sola ametlla trauríem energia per alimentar tota la gent de la Terra durant milers d'anys.
amb una sola ametlla, de l'energia que hi ha, pensem en àtoms. Però per què no ho fem? Per què hem de menjar molt? Perquè el nostre digestiu no sap pair. Que la correspondència psicològica amb això és comprendre. Perquè costa molt digerir l'altre. Això us ho explico perquè és una correspondència molt clara, però realment és així. O sigui, estem digerint i en la vida estem traient les coses que ens serveixen i el que no, doncs ho tirem avall, però tot el tub digestiu, tot el llarg que és, fa aquest procés d'intentar treure el màxim de nutrients, el màxim de les coses que ens serveixen, i el que ja no es pot treure més, ja no es pot reciclar, ja no es pot res més, doncs ho eliminem. Però d'entrada... Per què algun dia no pots dirigir més que un altre dia no? Això seria per una altra conferència, però us diré una mica més perquè és molt maco. Mira, t'ho explicaré d'una manera. Espera, que no se m'oblidi, que si no se m'oblidarà. No, sí, la ment, clar, la ment és una. Heu sentit això de que tenim un cervell a la panxa? Què significa això realment? Que hi ha més nervis aquí, no? Hi ha més neurologia, és una zona més sensitiva i tenim molt més. És el cervell primitiu, és el cervell esfera. Ui, l'esfera aquí, per què? Perquè és la natura, és el que contempla totes les possibilitats. Però és com si estigués malalt. Com pot ser que ens mengem una poma i el que surt d'aquí no té res a veure? Tindrien que cagar flors. No ho fem, perquè el procés de transformació és com si estigués al revés. Amb l'òrgan, amb els pulmons, passa el mateix. L'aire que inspirem i l'aire que expirem, estem expirant un aire que és tòxic per nosaltres. Com pot ser això? Estem al revés? Si ens quedem en una habitació completament hermètica, en poques hores moriríem. Les plantes poden fer la conversió i nosaltres no? Què passa aquí? I aquí és on et responc. És una cosa que vaig descobrir mirant-me a mi mateixa. Jo soc al meu laboratori, no? I vaig descobrir l'evolució i la involució del digestiu. Però la manera d'explicar-ho més senzilla és també el que explica del per què hi ha gent que es pot fer vegetariana i gent que no. És molt fàcil. Tenim el sol. I tenim la planta i tenim l'animal. L'animal i l'humà, també, per aquí enmig. És igual, però poso això perquè entengueu. El sol genera energia. Hi ha gent que igual pot fer així i pot menjar. Jo de moment no he aconseguit, però les plantes sí que ho poden fer. Reben energia i converteixen l'energia en matèria. Nosaltres ens mengem les plantes i ens alimentem. Podem sobreviure. Però hi ha gent que no pot sobreviure en plantes. Aleshores necessita una segona conversió, que és que l'animal es menja la planta, fa una segona conversió, que és fer-lo més matèria, i qui es menja l'animal, aleshores pot arribar al sol a través d'una segona conversió. És una mica com qui es pot menjar. Hi ha gent que pot menjar cigrons crus i li senten bé, i altres que necessiten bullir-los. Això és el mateix. Una primera conversió i una segona conversió. Què fa? Dius, vale, i què fa que un pugui sobreviure en plantes i un altre necessiti d'animals? Perquè hi ha gent que ha intentat ser vegetariana i no té energia, perquè no pot fer aquesta conversió des d'aquí, no té suficient. Què és el que fa? La capacitat del digestiu. La gent que té
un digestiu preparat per les plantes i per treure més des de les plantes, i hi ha gent que no, que necessita una segona conversió. I el que vaig trobar és la densitat que hi ha aquí. O sigui, hi ha un tipus de teixit que fa que tu puguis viure de les plantes i puguis extreure tot el que necessites. Però hi ha altres que no. No és una qüestió de, no, és que és el teixit, o sigui, no és que jo no puc, és que realment hi ha gent que no pot. No pot perquè el seu digestiu no està preparat per fer-ho des d'aquí, no és suficient. Necessita fer un bullit més, que és com una segona conversió, i treure l'energia del sol a partir de l'animal. Hi ha experiències molt dures de pair. I ara anem a aquesta part, que és la part pràctica, que es diria que és quan les batalles internes que tenim per resoldre alguna cosa. I aquí respondré a les vostres preguntes, el sector d'aquí. Ens trobem en una situació, sigui la que sigui, és igual. Us puc posar un exemple, però és una mica fric. Però bueno, hi ha molts exemples. Ens trobem en una situació, estem aquí, i una situació d'una malaltia, una situació de perill, és igual, qualsevol situació. No puc respirar. Quedo clavada. A mi em va passar. Vaig descobrir, dius, vale, jo sé que estic organitzada per sobreviure, que és aquesta via. Si estic organitzada per sobreviure, però tinc opció a morir també. Però si jo sé que el que em passa ho puc solventar, trec aquesta possibilitat i aleshores en aquest moment és quan un troba la resposta. I succeeix. Però ha de ser de veritat. No és una cosa que passi, no, és que jo sé perquè em van dir en una conferència, no, és que quan un es troba en una situació de veritable perill, hi ha una força interna que si tu realment dius no, jo tinc que trobar-ho, perquè sé que existeix, i com sé que existeix ho puc trobar, automàticament passa alguna cosa com màgic, ho trobes. I què vas fer en el moment que t'ofegaves? Com vas reaccionar? Bueno, us ho explico. A l'altra conferència ho vaig explicar. Jo estava treballant al meu estudi quan vivia a Barcelona i em vaig quedar clavada. No puc respirar, era de l'esquena, un mal gest. No podia respirar en aquell moment. Aleshores jo, com havia après a fer cures jo mateixa, i necessitava fer-me una cura amb llum verda, posar-me una llum verda aquí, i durant un minut. Jo no tenia una llum verda ni tenia un minut, però jo sabia que tenia que fer això. És un xoque, perquè jo sé que tinc que fer-ho, perquè el cos em va revelar que havia de fer això, però després no tenia les eines per poder-les fer. La primera qüestió ja es va manifestar aquí. Vale, no tinc la llum verda, però puc imaginar el color verda. I em vaig imaginar que a la meva mà era una bombeta i em vaig posar aquí. I vaig sentir com, o sigui, era com una imatge. En aquell moment vaig començar a respirar una mica més bé. Què va passar? Em trobo amb el segon repte. Haig de fer-ho durant un minut. No tinc un minut, amb prou feines tindré 30 segons. Clac, torno a trobar-me. Vida o mort. No, jo sé que puc sobreviure. En el moment que vaig escollir que hi havia una manera, encara que jo en aquell moment no ho sabia, tot això passant ràpid, vaig descobrir la manera de fer-ho. I vaig descobrir com estirar el temps. Com estirar el temps. Sí. Però ho saps en el moment que t'hi trobes. I aquesta experiència l'hem de viure. Perquè un recuperi realment aquesta capacitat ha de succeir.
Perquè la veritable cura és quan un recupera l'autoconfiança. I ha de succeir de manera real, que un es trobi en una situació i comprengui que realment ha d'haver alguna cosa. En el moment que tu entens i ho saps per les lleis de la natura, perquè ho has vist, perquè ho has observat, perquè ho has vist en la teva cuina, com funciona la química dels nutrients, com funciona tot. En aquest moment és quan tu dius, sí, és que ha d'estar. En el moment que li dones sortida per aquí i no et quedes amb no puc respirar, em moro. Estàs donant sortida al morir. No. Si jo sé que puc viure, escollo viure. I en el moment que ho saps, però ha de ser de veritat, obres la porta de com trobes la manera de sobreviure. I ho veus. No depèn de tu. No depèn de tu. Sí. Estiguis on estiguis. La curació, la gent diu, però si estàs en un desert, que no hi ha plantes. La gent diu, les plantes, perquè les plantes... No, és que no té a veure, el que jo explico no té a veure amb les plantes. Si tu estàs en un desert i no tens plantes, moriràs per estar en un desert? No. El que tinguis en un desert, el que hi hagi en el teu ecosistema, és suficient. Dius, però és que només tinc una pedra, però és el 100% del que tens. El que tinguis al teu ecosistema funciona com l'esfera. És una totalitat i no necessites res més. És un principi. Jo sé que costa, a vegades costa entendre això. A vegades bastant. És un principi matemàtic. Entenc que quan treus alguna malaltia és perquè no estàs connectat. Sí. No estàs connectat a l'esfera. I la major part de vegades és per un prejudici. Exactament. Per aquesta malaltia que ja has conegut, jo puc. Sí. Però hi ha casos que no depèn de tu, depèn d'altres factors. Qui diu una malaltia, doncs un problema... Quins factors? Vinga, posa'm exemple. No, és que les coses s'han de portar aquí, a la pràctica. Un conflicte, que no és una malaltia. Un conflicte. Hi ha dues persones, o tres, o cinc, o mil. Un ecosistema. Una guerra. Un ecosistema. No depèn d'un, depèn de molts factors. Exacte. Com pal·lies això? Aquí estem, però no deixa de ser una esfera. Un ecosistema és una esfera, amb tots els elements que configuren aquest ecosistema, que generalment són elements contraris. El que dèiem de l'harmonia en el conflicte. És una identitat. I la identitat funciona per si sola si no hi poses ideologies ni prejudicis. Però és que estem carregats d'ideologies. Totalment. Tota la societat funciona per ideologies. Ara, si traiem aquestes ideologies, ens trobem com fan els animals salvatges o com fan els arbres, però com és la veritable expressió humana, realment, fora de totes aquestes ideologies i dogmes que estem rebent i que ens estem formant amb això. Però ja se n'ocupen prou, no? Que ja se n'ocupen prou que no arribem aquí. El bombardeig és constant. Exacte. Per tant, Sí. realment ja has de posar molta consciència. Estem parlant de tota una història llavors és com algo tan ampli, tan genèric, tant de la societat, tant de l'evolució, tant de tot, i ara és no, és que... Tan simple. Jo vull posar un exemple, no? Perquè jo puc estar 100% o menys d'acord, però sí que a mi, hi ha gent que li passen coses molt grosses, que és molt dur pensar que només és... Perquè tu... Però la teva responsabilitat. Sí, que tota la responsabilitat caigui sobre tu, a nivell de prejudicis i socialment, perquè és molt d'una persona que té un càncer molt avançat, doncs ja prou fa carregant el càncer, a més a nivell mental pensar això. Però el que jo vull dir és que jo, per exemple, penso un exemple en què
una dona està rebent en aquest moment una agressió, no? L'home, o sí, posem el marit, l'està pagant. Ella en molts moments s'ha trobat en aquella bifurcació. S'ha trobat en la bifurcació de tinc un marit que em pega, què elegeixo? Elegeixo morir, m'estic quedant, perquè potser moriré perquè em pagarà fins a la societat, o jo puc amb això, seria el deixo, un divorci, el que sigui, dintre de l'ecosistema. Però en el moment en què aquell home m'està donant amb una ampolla al cap, hi ha una responsabilitat de l'altra persona aquí, perquè hi ha, saps? O sigui, entenc que fins abans i després, quan t'ha trencat el cap, potser hi ha una mínima possibilitat de que tu diguis ho superaré, encara que entri en coma, estaré en coma, ho superaré i sortiré del coma, no? Però hi ha com uns moments en què en aquestes interaccions entre els ecosistemes que sí que hi ha responsabilitats compartides, no? Sí, però un s'ocupa de les pròpies. Sí, el que passa és que és com en el moment en què t'estan pagant amb una ampolla, això ja no tens aquesta elecció de bifurcació. No, però és que això és un procés, és com el càncer. 30 anys abans, o 20 anys abans, o 10, és igual, o un, el cos t'avisa. I abans, aquella dona ha escollit aquell home, però abans d'escollir-lo, probablement hagi tingut, no probablement, segur, ha tingut l'opció de no escollir-lo. Això és el que vull dir, que tant abans com després hi ha aquesta opció, però hi ha els moments concrets en què passen certes coses que em semblen que sí que, o sigui, com, no sé, que diria potser el 0,5%, no? Però hi ha com un 0,5% que també hi pot haver una cosa, o sigui, d'interacció, no sé si, bueno... Sí, t'entenc. Conductes inconscients, o sigui, jo no sé per què estic repetint patró i torno amb aquest home que sé que em pagarà. Això és el sistema emocional, són les emocions. Clar, però ho dic com si fos, això és el sistema emocional. No, és que són, o sigui, la major part dels prejudicis... Però són coses molt complexes, no? Sí, ho sé, però l'emocional es así. El ecosistema se va a regular. Claro, es decir, claro, la vida va a seguir dándose, aunque yo desaparezca. Què t'ha anat? Se m'ha igut. Que vendrà. El cos emocional és el que dona més guerra, perquè és memòria, a més es manifesta com a memòria. Perdona, Sí, digues. quan has dit, en l'expressió que posava ella, no? Tu deies, hi ha un moment, no?, en el que pots escollir, no? Sí. Deies? Però clar, jo, tal com jo ho entenc, aquest escollir és tot el rato des d'això en el que vivim, del que estàs parlant, des dels prejudicis, les creences, les ideologies. Esculls des d'allí, si realment fos pura célula sense cervell, entonces evidentemente siempre elegirías la vida y lo bueno y lo que te hace florecer, crecer, nutrirte, no sé qué, ¿no? No sempre. Mira, us explico com funciona el cos emocional, perquè crec que és molt clau com funciona. Per exemple, el que explicava ella, i un bebè, per exemple, un bebè no escull, saps? No té El bebè aquí has d'entrar en un ecosistema una mica més gran, és com algú amb Alzheimer. No té una capacitat de raonar amb tot això, però és una malaltia de camp. O sigui, és una cosa que té a veure amb la resta. Però el joc ja no funciona amb el bebè, saps? No, la biologia sí funciona. El que passa que els pares a l'igual estan frenant d'aquí i d'allà. És una persona externa, i és el pare, saps? Ja no és el nen. Sí, però la biologia d'aquella criatura funciona. Ell creu que pot, no? No és que cregui. No, és una biologia que deuria funcionar, però aquí hi ha un camp darrere. Però la biologia també té errors, té equivocacions, té mutacions, forma part de la natura. Per la quantitat de... Sí, però mutacions naturals. Bueno, però el que està succeint ara... mutacions van en contra de la vida, també. O sigui, hi ha Això és el que nens que pensem. neixen amb malformitats, hi ha una operació, aquest nen acaba morint o acaba agafant dins de quiròfan i mor, i aquí no hi ha un jo puc, no hi ha biologia i a vegades són així les coses. Abans sí, es pot. O sigui, l'ordre d'un aconteixement previ és la tira de coses prèvies abans que tu has pogut escollir, que has pogut fer. Però i el nen pot escollir?
És que, clar, si m'ho planteges d'aquesta manera, jo el que us dic són lleis, són bases que es manifesten des d'un principi. Clar, quan un està molt avançat, aleshores s'ha de fer tot un procés. Aquí està la clau, no és allò de vinga, va, i ja està, i desapareix tot. Com està avançant, no pot fer aquest procés, saps? Bueno, per aquí va ser pel fet que jo deixés de donar teràpies, de fer teràpies i m'encaminés més a ensenyar. De fet, el dia 7 hi haurà un taller a Vilobí del Penedès sobre autocuració, que serà tot el dia, per qui es vulgui apuntar, m'ho dieu. O sigui, és el dissabte de la setmana vinent, el dia 7. I allà ho explicaré, hi haurà pràctica per poder cadascun una mica a casa seva pugui fer coses. Però bueno, anant a les respostes, tu tenies una pregunta més? No, tot una mica així. Vale. Espera't, que jo anava a dir alguna cosa. Anant a la pràctica. És que la part emocional. Les emocions. Hem d'entendre què són les emocions. És que cuidado amb això. Ara encarregaré la psicologia, però és igual, no? Estem aquí per això. No, molta... Sabeu que molta gent va a fer tallers de ai, vaig a treure la ràbia que tenia de quan no sé què, oi, que bé que m'he sentit. És pitjor això. I us explico per què. Les emocions són memòria. I el que volen és expandir-se, ser més gran. Si a mi m'ha passat una cosa terrible i jo us l'explico, no només estarà en la meva memòria, sinó també estarà en la vostra. Pum, el monstre s'ha fet més gran. Si això no porta res constructiu, en el sentit d'explicar una experiència i com s'ha resolt i alguna que diguis, ostres, això m'està servint, simplement el fet d'explicar-ho és transmetre. I internament hi ha una direcció, un impuls intern des del cos emocional, des de les emocions, de transmetre la memòria d'aquest esdeveniment. Llavors estàs dient que no s'haurien d'explicar les coses dolentes que t'han passat? Sí, d'aquesta manera no. O sigui, no explicar-les sense sentit. O sigui, si jo, per exemple, t'explico dins d'una anàlisi, analitzem, investiguem i tal, perquè això traiem uns coneixements i un estudi, però si jo t'explico, sí, perquè el que em va passar i vaig passar per això, i tu simplement és memòria, que no només ho tinc al meu cap, sinó jo te'l passo a tu i aleshores estarà al teu cap. Però si jo traiera això explicant-ho, el cos es regula i està millor... No? Sí? Al principi sí, però és una trampa. Hòstia puta! És una trampa! No, us explico per què. Us explico per què. L'emocional sent plaer quan us transmets. Està demostrat que quan un expressa les sí, emocions et sents molt bé. Segur, això fa bé. Et sents molt bé. Fa bé. Sí, perquè ho has transmet. És el plaer de la transmissió. Però quan et quedes aquí, quan et quedes simplement... Escolteu, a veure, anem a distingir-ho. Una cosa és l'anàlisi constructiu i una altra cosa és la memòria. La memòria es queda aquí, no hi ha res més. És el transmetre el que a mi m'ha passat, us ho explico i tu te'n vas a casa amb allò igual que ho tinc jo. S'ha fet més gran. Això no porta cap tipus d'anàlisi i un se sent més bé pel plaer de la transmissió, perquè ho ha transmès. Igualment, expressar una emoció no és el mateix que explicar un succés que he tingut. Són dues coses diferents. Ja, però depèn de l'emoció. Si tu... L'emoció, tots ho heu sentit, quan hi ha una necessitat interna d'expressar una emoció, encara que sigui una ràbia, encara que tu sàpigues que la liaràs i que es liarà, un sent el plaer de fer-ho, perquè surt des de l'instint emocional de transmetre. L'emoció només vol transmetre. I en el moment que ho estàs explicant, tot el procés de memòria, estàs generant més canals neuronals, estàs generant més connexions
cap a Sí, aquest jo puc procés. entendre que si tu estàs que te quedes atrapada amb el rotllo de no, perquè esto, i ho explico, i no? Com des d'un lloc de retroalimentació, entenc que això no és constructiu i no ajuda. Però jo, el que et deia abans no és des d'aquí, és des d'un poder compartir-ho i això em fa autorregular-me. No és un plaer, és realment un gràcies per escoltar-me, això ja s'ha... Les transmet. L'he transmès, però no l'he carregat amb l'altra persona. Simplement ha estat un... Està en la seva memòria? Sí, el que et vull dir és que el plaer de les emocions, el plaer que tu sents, és el plaer de la transmissió. Bueno, això és el que tu dius que jo sento. Jo no... No, és que... Jo us ho dic. Sí, és el plaer que un sent perquè l'ha transmet. És el mateix plaer de quan un té un orgasme i ha transmet la vida, ha transmet la seva informació. És Les emocions el volen plaer, expressar-se i volen transmetre. Res, o sigui... Si tu t'hi fiques dins d'una habitació i t'expresses, et pots sentir més bé, però el veritable plaer, quan tu transmets, hi ha un plaer, el plaer de la transmissió, perquè la memòria es fa més gran. El sistema... Tot perquè no te transmets res, el que no transmite nada es que pasa. Bueno. Pero decir que tiene sentido en sí mismo vivirlo en soledad también, ¿o no? Sí. Bueno, las emociones pueden ser para vivirlas solo. Sí. Però el que vull dir és aquest plaer de transmissió, és el plaer d'haver-lo transmet. Tu et sents molt bé perquè l'has transmet. És un orgasme. I per mi és plorar juntes. Jo quan ploro amb una altra persona i compartim emocions, i l'altra persona sobre amb mi, i això per mi ens uneix, ens fa... I és mutu. I és una cosa, no sé, que me viene a mí, que igual no... Por ejemplo, me ayuda a entenderlo cuando lo explica, ¿no? Lo de que se hace grande y tal, no es que sea más grande, sino que, por ejemplo, te ha pasado alguna vez, ¿no? Que alguien te cuenta algo, no hace falta que sea súper profundo, te cuenta una situación que le preocupa, te la comenta, no sé qué, y tú te quedas un montón de tiempo que cuando te acuestas piensas, que cuando tienes un momento piensas, y en realidad a lo mejor ni se lo dices a la persona, pero si te queda en la cabeza allí, me refiero a eso de que ha crecido, que está en otro ambiente, en otro cuerpo. Claro, pero por eso ¿no? ¿Cómo se define esto que está contando? És com funciona el media. Los media funcionen així. Les notícies funcionen així. Si una persona t'explica alguna cosa perquè i amb tu t'ho explica, és perquè hi ha alguna cosa entre aquella persona i tu també. Llavors, aquella persona potser sí que queda en aquell moment que dius, ostres, mira, tu he pogut explicar. Però l'altre, com que aprecia, estima o que sigui aquella altra persona, s'ho fa seu també. Que és això que dius. Però ja està, ja s'ha transmet. Problema, aquella cosa que passa, també t'ho fas tu una mica, i allò també et pot fer mal, perquè allò et fa mal. I potser tens la necessitat d'explicar-lo també, jo què sé, és un home o m'entens? Perquè ella diu que hi ha una necessitat. Perquè tu aprecies aquella persona i pateix, o sigui, i pateixes per veure que aquella persona també pateix. Sí, ho entenc. Però llavors la proposta és no explicar-ho. No, no és això tampoc. No, és per entendre, no? O sigui, la proposta quina és? Fica't lo just. Lo just per treure el que tu necessites per sortir-se'n d'allà. Però el recreament en una situació, que és la història... Bueno, és que és el que jo t'he dit. Jo entenc que el recreament és una retroalimentació que no... Aquí és on crees memòria i l'estàs transmetent. Has de valorar, o sigui, en el moment que tu vols explicar alguna cosa, dir, això que jo tinc en la meva memòria, vull que estigui en la memòria de la meva amiga? Pregunta't això. És així? Doncs explica-li. Si esteu d'acord, explica-li. Però és la manera de que això es faci més gran. L'estàs transmetent. És memòria, o sigui, les emocions funcionen per memòria. I això no és cap cosa que jo m'inventi, o sigui, això existeix en ciència. Ara... Pot passar per no transmissió, no? O sigui, pot passar una persona que no tinguis vincle, que no la coneguis, i que tal, i que tu veus alguna cosa, que també et queda allà la informació i te preocupa, i te duele, i que sufres, i et queda pensant en allò que vas veure, i no t'ho has volgut transmetre específicament la persona. És com funcionen els mitjans de comunicació, transmetent notícies cada cop més sensacionalistes, i què fa? Què té la gent aquí? Ai, el Epstein, ai, el Trump, ai, el no sé què. Llavors, Meritxell, és un procés comunitari
Sí. Cadascú ha de tractar-se les seves coses. És que ningú pot arribar a més que tu, l'esfera. Tu ets l'únic que tens accés a tota la teva esfera. Ningú més. Perquè ningú més, tu no li cedeixes a ningú més la confiança. I en el moment que li estàs cedint a algú la confiança cega, l'estàs entregant el poder. I si aquella persona no la pots ajudar, si t'ho expliques? Què significa això? Que si ella t'ho diu, doncs està transmitint, però tu pots donar-li un consell, o ajudar. Sempre que no li treguis l'oportunitat de que ell s'ho faci. I aquí està, per exemple, és una de les... No, per exemple, molta gent té alguna cosa, jo què sé, tenen un dolor i van a treure's aquest dolor. Aquest dolor és una porta d'entrada a alguna més profund. Però si treuen el dolor, estan traient la porta. Però a vegades necessites unes eines per poder-te ajudar. Jo tot això ho vaig descobrir sola. No m'ha ensenyat ningú. O sigui, va ser en base de trobar-me que els dogmes eren superincoherents. Això no concorda amb això, què passa? Fum, aparto tot i me'n vaig a la natura. Estudiar les bases, les lleis, el que no està corromput. I vaig descobrir tot això. Clar, sí que és veritat que estem en un punt que si és algú agut de molt poc, doncs quantes vegades ens curem amb ràpids. I la manera de veure si el nostre tio Manyes funciona és veure quan triguem en curar-nos. Això es veuen els nens. Els nens petits, mira, abans trigava una setmana en curar-se i ara, amb una nit ja està bé. El seu superheroi funciona, va ràpid. Però quan un triga molt i cada cop va més i passa alguna cosa i no s'acaba de curar, doncs algú està estancat. I jo sé que estem tan plens de prejudicis i d'històries que no és tan fàcil. Vull dir, a veure, jo he trigat, podem dir que 20 anys en desenvolupar tot això. Tinc un procés. Es pot resumir en 2 hores de conferència? Es pot donar els termes més bàsics, que el més important és entendre l'esfera, entendre que tu realment tens l'únic que tens accés a totes les teves possibilitats, el que us he explicat de les lleis de la natura. Uns quants conceptes. Algú que en vol més? Doncs el dissabte faré un taller on expliqui més coses i expliqui la part pràctica i després també faig sessions individuals per ensenyar, però no terapèuticament. Per què? I aquí responc a la teva pregunta. Perquè si jo et trec l'oportunitat de que tu, amb aquest procés que tens, puguis aprendre, t'estic condemnant. O sigui, el més important és aprofitar. I quan la gent diu sí, perquè la major part de vegades que un va al metge li està entregant el poder. I la veritable cura, quan vas al metge, és que el metge vegi que realment tu et pots curar. I ha de ser de veritat. Quan un té confiança en el seu fill petit, és que és molt petit, segur que no pot, corrents al metge. No confia en ell. Però quan ho saps realment per certesa, i la por, que és una emoció, treu la certesa, desplaça de tot això, nubla la veritat. Quan un treu la por, veu les coses i a veure, que estem a punt de morir i no em donen resposta per allà. Què faig? Ho porto a sobre. Està en anglès, però aquesta samarreta ja és la tercera que tinc d'aquest missatge, va ser el primer que vaig descobrir. L'estat d'autosinceritat obre les portes a tota la informació que existeix. Què vol dir? Que si un és com l'àtom, com la molècula que no té prejudicis, veus el que has de fer. És natural. Està dins de la nostra configuració natural perquè estem formats així. Som una màquina perfecta de la natura. Som un petit trosset de natura. Estem organitzats. I quan un li veu les orelles al llop és quan es planteja realment les coses. Hosti, no puc estar per romanços, que se m'està morint. I en aquell moment veus. Perquè treus tots els prejudicis. A l'estat d'autosinceritat obre les portes a tota la informació que existeix. És el que he descobert. Jo sé que és difícil quan explicar-ho així tan ràpid.
una cosa que he desenvolupat que és profund i que jo ja tenia una ment per poder entrar en tot això, però aquí estic. I és el que us explico. Sí, jo ara tinc una hemorràgia, estic sola, però m'estic desangrant, estic morint. Sí, què decideixes? Què decideixes? Doncs viure. Que m'he de viure, però jo no soc metge, jo no sé com tallar aquesta hemorràgia. Com que no? On està el millor llibre de medicina que existeix? Tapar. Vale, doncs dona-li possibilitat. Està dins. Però la sang està sortint, però a litres. A veure, abans de que la sang estigui sortint... Espera un moment. Aviam. Abans de que la sang estigui sortint a litres, hi ha hagut un procés de decisions que tu has escollit arribar aquí. Però el cos t'avisa molt abans, 3 pueblos, allò que diem. Molt abans. Quan jo tinc l'hemorràgia, tinc un camí mal fet. D'alguna manera no he fet un camí. Però igualment ho pots reconduir. Que costarà més? Sí. Però aquí és on es veu... O sigui, quan un arriba a aquest punt, tu arribes a aquest punt i dius, no, jo no em moro. El que succeirà allà és el que està catalogat de miracle. Jo quan tenia la consulta havia tingut fetus que no s'estaven formant correctament i es van reconduir els embarassos. I gent, vaig tenir un noi que li anaven a amputar un braç i no li van amputar. En la primera sessió va recuperar el pols. Són paraules molt fortes. Jo no ho dic obertament, no, perquè tampoc... Però estic acostumada a veure aquestes coses. Jo abans d'explicar alguna cosa, tinc que donar-li una ciència darrere, perquè és de molta responsabilitat dir coses que tenen a veure amb la salut, però és que és així, és simple, és molt simple, és entendre la simplicitat, i estem tan complexament ficats amb les nostres emocions, ideologies i coses que la simplicitat no la veiem, no està aquí. Que t'ha de passar una cosa molt grossa. Sí, en recordeu-vos de mi, el dia que... Llavors també entens per què has arribat allà. Sí. Mireu, hi ha una cosa que em sembla, no sé si ho vaig posar en la... No, que faré, el dia 14-15, faré un taller pels agricultors i allà vaig posar-ho així perquè vaig considerar-ho maco en l'explicació. Sabeu què és la consciència? Es parla molt de la consciència, però què és la consciència? Us explicaré. Una vegada, mirant la meva mà, jo dic, ostres, s'assembla una fulla. Ho veiem, no? Que la mà s'assembla una fulla. I podem raonar-ho perquè veiem aquesta similitud. Però arriba un moment que veus com succeeix. Això és la consciència. O sigui, és la ment esfera. I és el mateix fenomen que li passa a un nadó als 3 mesos, 2-3 mesos, depèn del nadó, quan desperta la consciència de la mare. Que se n'adona, un dia, mirant a la mare, se n'adona que la que té davant és la que li ha estat canviant, la que ell estava a la panxa, o sigui, junta totes les vivències que ha tingut amb la mare. Aleshores, és aquella que estava aquí, o sigui, se n'adona de tota l'esfera. Això és la consciència. Al veure com succeeix. És una pel·lícula feta d'un director que és molt bo i fa tots els elements de la pel·lícula, estan dins de l'ecosistema i tots tenen la seva manera. I veiem la pel·lícula la primera vegada i no veiem tot, però quan ho veiem una segona vegada veiem més. I una tercera veiem més. És un ecosistema complet. Doncs això és igual. L'esfera és algo molt complet i existeix encara que no ho coneixem conscientment, però en el moment que un és capaç de conèixer conscientment alguna cosa, que és donar-se en compte com succeeix, en el cas de la mà i la fulla, en el moment que te n'adones
Com succeeix, com pot ser això? Això és la consciència, ser conscient de tot l'ecosistema, de tota l'esfera. No és res més raro, la consciència. És l'esfera. Aleshores, la ciència està demostrant que hi ha una consciència superior? Que hi ha una intel·ligència suprema? No ho sé què fan. Jo em vaig separar de la ciència fa anys. Si ser conscient que tot és per bé, que no hi ha res que et passi que no sigui pel teu bé, això és el que estàs explicant. Sí, però perquè hem de sortir de la dualitat per entendre això. O sigui, la dualitat és aquell jo, tu o jo, no? Constantment estem dualitzant, estem separant. I separar no és... O sigui, quan estem diferenciant-nos, ens estem definint, no ens estem separant. Però una visió és... Simplement hem de veure-ho d'una manera diferent. Ens ho plantegen com separativitat, però no és separar, és definir. I en el moment que dius, ostres, clar, jo no estic separant, m'estic definint. I en la definició jo poso el meu límit. I a partir d'aquí, creant el límit, me vindré més bé per un conveni amb el virus, o amb el mosquit, o amb la bactèria, i tots contents. Però el límit l'hem de crear. Clar que hi ha animals que ens poden matar. Però què anirem a matar-lo? No creem un límit. Coses com la cadira també pots rebutjar. Si tu coneixes la teva integritat, això, si tu rebutges coses, no?, la teva vida... Aleshores no succeeix. O sigui, la immunitat succeeix en la integritat. Però la integritat és la identitat. Tu ets un conjunt de coses. La teva identitat és un conjunt de coses contràries que coexisteixen en harmonia. Això és integritat, és l'esfera. Eso no significa que tengas que integrar todo lo que aparece para que pertenezca a ti, ¿no? Quiero decir que puedes poner límites y decir esto no entra, esto no entra, esto no entra, esto no entra, y que estés pleno, ¿no? También. Porque tú eliges con consciencia, ¿no? Exacte. Però també si et trobes en una situació, és com quan jo surto, entro en aquest ecosistema i em mesclo amb l'ecosistema. I aquest ecosistema fa el balanç i al final arriba un equilibri. El mateix quan tu, com a esfera, te'n vas a un ecosistema i et mescles amb aquell ecosistema. Però la possibilitat la tens, o sigui, ara tu esculls a on vols anar. Diria que en aquest moment d'escollir seria algo como que tú, a ver, no sé si lo sé decir en palabras, o sea, tú en el momento de la vida, ¿no?, que vas caminando y ves la silla o lo que sea que llega a tu vida, un proyecto, persona, situación, lo que sea. Sí. Si estás realmente conectado en ese momento, que es el momento que eliges si eso lo incorporas o no, o haces una simbiosis con ello, si tú realmente estás conectado, ahí es cuando tú debes saber cada vez que algo llega, si eso lo incorporas, haces una simbiosis o no, ¿no? Sí, depende de la... Porque lo sientes, tu cuerpo lo sabe. Sí. Si eso te va a llevar a un camino que acabarás teniendo una muerte, una hemorragia, un golpe en la cabeza o no sé qué. Sí. ¿No? En el momento 1, cuando ese trayecto llega, si tú realmente estás conectado, sabes ese trayecto. ¿no? Sí. No sé si lo Sí. tan fuerte. Sí, exacte. Però mira, et diré alguna més. On està el límit entre la entropia i la sintropia? O sigui, si alguna cosa ens ha de desestabilitzar, però amb aquesta desestabilització jo donaré un salt i en trauré un canvi, un creixement increïble, aleshores llences. O sigui, però la diferència entre l'exemple aquest que posaves de jo arribo i la cadira verda es recorda alguna cosa encara que sigui inconscient i llavors ja em crea una discòrdia, per tant ja aquesta esfera ja no està vibrant en su màxim esplendor. Això és diferent que si jo arribo i simplement per intuïció dic aquesta cadira la parto de la meva vida. És el mateix, o sigui, és el mateix acte que tu faries, que és que no vols aquesta cadira, però des de dos llocs diferents. Un que sí que et portaria a que tot el potaje de garbanzos no acabés de bon sabor i l'altre que el potaje sí que acabés bé, simplement que no hi poses el xoriço. Però
Però el que val aquí és l'aptitud que tu tinguis. Sí, això és el que vull dir, que un ve des d'aquesta ment, encara que sigui inconscient, però és des d'un prejudici o des d'algú que s'ha creat per un trauma, i l'altre és que ve des d'un lloc pur que ho sents i punt, no? Clar, però clar... Mira, us posaré un exemple, és que és molt més, com molt més simple. Us posaré un exemple d'algú que li va passar al meu nebot. Ell es va aixecar un dia, era petit, i es va aixecar un dia amb dolor d'esquena, tenia dolor de lumbars. I em truca i li vaig dir, bueno, doncs després en parlem, a veure què passa. Jo estava a la consulta, dic, ho miro, a veure què tal. Bueno, li vaig preguntar, vaig trucar-lo, dic, a veure, explica'm, què has fet? Què vas fer ahir? Jo preguntant per veure quin era el desencadenant del que li va passar. Doncs vaig anar a la Nòria, a la fira, hi havia la Nòria, no sé què, em vaig explicant. Dic, vale, i què passa? Jo anant intentant treure el que li passava. I es veu que va mirar la Nòria i va sentir por, perquè la va veure insegura. Després li va passar el de l'esquena. Ostres, hi ha un simbolisme de fons perquè la por està lligada a la zona lumbar. Jo li vaig dir, mira, avui te'n vas a dormir i quan te'n vagis a dormir, relaxat, t'imagines que estàs un altre cop a la fira, mires la Nòria i li vaig explicar, no? Vale, la Nòria pot ser insegura, però jo escullo no pujar. Si escullo no pujar, t'empoderes. Ets tu qui? No, és que la Nòria és insegura, no, és igual que la Nòria sigui insegura, jo escullo no pujar. És la meva decisió pujar-ne o no. I l'endemà em va trucar al matí que ja no necessitava, que es trobava molt bé, que ja no li molestava. Enteneu el que va passar? Va prendre la decisió correcta. O sigui, el que havia passat allà, en el fons, era que ell no havia pres aquesta decisió. O sigui, és igual que la situació no sigui favorable. Ets tu qui esculls entrar-la o no. Però en el moment que l'esculls és l'important. Perquè, en el fons, tot això que us estic explicant només té una direcció, que és que un recuperi el jo puc. Jo decideixo. L'autocuració no és res, comença aquí, no és res més que això. Quan un realment pren la decisió i la sobirania ha de venir des de la vida. Si no som sobirans de quan vivim i quan no, o sigui, un és capaç de gestionar la seva pròpia supervivència i ho ha de fer i hem de recuperar-ho, perquè si ho entregues a un altre, si l'entregues al metge i més com estan avui en dia, estem arreglats. Vull dir, no, és que jo no li deixo a ningú, o sigui, és que ningú té accés a tota la teva esfera excepte un mateix, ningú. Sí, però encara així, com estem tan plens d'històries, de tantes coses, aquí a partir d'aquí vaig desenvolupar una manera de poder entrar en aquestes coses i aprofitar, que és el més important, el que ens passa per aprendre i per apropar-nos més al que som. Dius, bueno, algú ha de servir, no? O sigui, si hem passat per la tira de coses i estem plens de prejudicis, doncs anem a fer-lo servir per alguna cosa. Sense, clar, no hi he anat en cap xerrada ni res, però una experiència que vaig tenir amb una companya de feina, que aquella senyora, aquella companya, sempre, quan parlava, sempre parlava de coses que li passaven amb ella, però coses dolentes. Això que deies abans, que ho devia tenir de treure per explicar-ho. I esclar, es feia còmplices amb totes de les seves... I vam arribar a un moment, per almenys jo, com la trobava a l'hora de berenar, a l'hora d'això, que se'm posava al davant i començava a xerrar, jo me la mirava, i si com acabava de xerrar em havies de preguntar el que em deia, el meu cervell feia un clic, i de vegades deia, la Montse sí que m'escucha, em deia, jo pensava, si no... Per què? Perquè no m'influeix, vaig fer així. I ho faig moltes vegades, Sí, jo també. Jo si m'expliquen alguna cosa i no m'interessa, el meu cervell fa clic i per mi que em mati. De vegades vaig a veure la meva mare i m'explica alguna cosa. I la mare, com que ja el coneix, em mira i em diu, què t'he dit?
No m'ha sentit, no, és veritat, no li feia cas. El teu superheroi funciona. Mira, és veritat, em va notar, va venir una persona que totes té la negativitat al damunt. Es va estar més d'una hora a casa. Jo soc de la butaca, amb les cames estirades i l'altre seu dos fa. I tres. Quan va marxar, t'ho dic en sèrio, no sé què em va dir, perquè el vaig desconnectar totalment. I com ho puc fer això? Doncs sí, que es pot fer. És d'una banda que no se n'aprèn. Sí, après, és natural. Exacte. Bueno, jo tinc l'experiència completament diferent. Nosaltres que amb els cercles de dones és un lloc de molt compartir i de que vas només a explicar el que passa i realment a mi m'ajuda molt perquè veus el que li passa a l'altra persona i entens, doncs això potser, no? Que és el que parlàvem. Si ho fas d'una manera constructiva. O sigui, jo veig que la diferència entre anar i explicar l'emoció per explicar que això podem estar d'acord o no, segons. Però el que penso és que el receptor, o sigui, si t'ho expliquen, tu pots fer la feina d'extreure una informació que et pugui servir d'allò que t'arriba, ja sigui l'experiència de estic compartint, l'estic ajudant, això també és una experiència positiva per tu, que et pot omplir com a persona, perquè cada un li omple el que vol. O que et pot ressonar perquè, mira, justament això em recorda quan jo estava tan crítica i no parava d'explicar les coses dolentes a la veïna, ara entenc que lo xata que estava sent amb la veïna. Vull dir que quan ho expliques és el que et plaer d'explicar, però també no fa falta que sigui un anàlisi pur de papers, però l'anàlisi de dir, amb aquesta informació que m'arriba, què faig amb ella, això també és una elecció, no? D'alguna manera potser tu estàs digerint per tu mateixa. És a dir, estàs escoltant però digerint. I d'aquí treus el dolent com a aprenentatge i et quedes amb el bo, que és una mica el que jo entenc i crec com a conclusió d'aquesta xerrada, no? Seria aprendre a digerir tot el que et passa. Sigui bo, sigui dolent. Has de prendre i saber gestionar. Però un té la responsabilitat de si mateix. I el tema de les emocions és que realment el cos emocional només vol expandir-se. I un es queda bé i sent el plaer de la transmissió. És el plaer que un sent quan explica les coses, sent el plaer d'haver-lo transmet. Ja està, s'ha transmès. Com quan un transmet l'herència. L'has passat a un altre. Però, si és necessari parlar-ne, just per sobre, sense recrear els detalls, que és la part de la memòria, per arribar a unes conclusions i per abordar el tema, ok. Però la majoria de la informació no fa falta. No fa falta. És aquí. Per això crec que és bo saber com funciona, però realment és que, vull dir, ho hem viscut, o sigui, jo no... I de manera natural, hi ha coses que el cervell es desconnecta perquè no vull que aquesta memòria entri. Hi ha algun llibre que puguis aconsellar? No, la natura. Llibre, em demanen llibres, dic la natura. La natura. A veure, no sé si us ha quedat una mica clar, almenys les bases, vale? El qui vulgui aprofundir més, que sapigueu que hi ha un taller el dissabte, dia 7, i si és alguna més per agricultura, més per tractar coses de les plantes, per entendre el que és l'ecosistema, hi haurà la següent setmana per als agricultors, a Vilobí del Penedès tots dos, que està més o menys al costat de Vilafranca. El de l'agricultura per què és? Ho pots tornar a explicar? El què? Els de l'agricultura per què és? Sí, que faré un taller d'autocuració per l'agricultura. Per l'agricultura què significa? Per les plantes? Els pagesos. Per qui? Home, serà molt útil, ho vaig enfocar-lo pels pagesos, però farem pràctiques amb plantes. Sí, és per entendre la identitat vegetal. O sigui, una mica com el que serien les bases de l'agricultura sintròpica, que jo vaig descobrir que feia sintròpica sense saber-li el nom, però és perquè es basa en el mateix. Aleshores, aplicat en el que jo faig.
¿Para curar plantas o para curar de ecosistema, para curar l'ecosistema? Per a un mateix, o sigui, a veure, enfocat a la biologia pròpia, aleshores serà, éssers humans, serà el dia 7. El 14 ho enfoco més als agricultors, per les plantes, clar. Però, vull dir, les bases són les lleis de la natura aplicades aquí o allà. Però en el cas dels agricultors són 2 dies, o sigui, és el diumenge fins al migdia, perquè vull fer més pràctiques. Que jo havia pensat que cadascú portés el seu arbret o alguna cosa, però anirem segurament, si fa bo, a alguna vinya. I aleshores ho farem allà. Aleshores és per ja fer alguna cosa més adentrat al regne vegetal. Però bueno, això. Alguna pregunta més? Moltes, ja ho sé, però bueno. El tio Manyes, el recordeu? A vosaltres, per venir. Bueno, que sapigueu que estarà gravada